La marca Toshiba per mi és part de la meva vida. El meu desenvolupament professional ha estat lligat amb aquesta marca i em sento molt identificat amb els valors que transmet, de fiabilitat, tecnologia, respecte al medi ambient. Quines novetats ens prepara Toshiba? Novetats relacionades amb el món de la mobilitat, sempre intentant el que pesi el menys possible, el que dura el màxim possible i el que consumeixi el menys possible. La crisi s'ha de veure com una oportunitat? Una crisi no és bona, igual que una guerra no és bona, però jo crec que les crisis ajuden molt a posar les coses al seu lloc i a netejar una mica d'ineficiències les coses que estaven mal fetes. De la seva experiència a Toshiba, quins són els valors que ha adquirit en aquesta etapa professional? La honestitat, planificació i el respecte per tot tipus d'opinió. Vostè que viu els dos mons, què és el millor que gaudeix del que seria el Japó i el que ofereix el Mediterrani en aquesta hibridació? Del Japó el que gaudeixo molt és l'ordre i l'educació, i del Mediterrani l'extroversió i la flexibilitat. Com a usuari és molt addicte a les xarxes socials, als blogs, als webs, o les seves obligacions professionals no li donen? No soc addicte a les xarxes socials, però entenc que són importants i internet jo crec que ha sigut el gran moviment i el gran invent del segle XX-XXI. Vostè treballa amb un gegant japonès, però no és japonès, és català. Sí. El contrast és important o és assumible? No, és assumible. Ells entenen que en cada país, en cada lloc, hi ha d'haver una persona que entengui bé el mercat, la idiosincràsia del país. És assumible i per respecte i professionalitat ens adaptem tots. Li agradaria que Toshiba tingués, per exemple, una seu a Catalunya? Seria important, no? Seria un orgull per mi i espero que algun dia es pugui donar. Catalunya és una referència a nivell tecnològic en el que seria el sud d'Europa? En aquests moments és una referència a nivell de disseny i a nivell de ciutat, en aquest cas la senyera Barcelona. Però jo crec que s'estan donant petits passos endavant perquè ho sigui en un futur. Estic veient molts projectes d'innovació i recerca que tard o d'hora donaran els seus fruits. La marca Barcelona ven? Molt. Comparable a? Comparable a la marca Nova York, la marca París o la marca Londres. Què és el que més el fa disfrutar la seva feina? Estar en contacte amb la gent i l'estar resolvent problemes, que és el que em fa sentir molt útil i que puc ajudar.